tranquil·la. Hi ha la lluna que fa llum i els convidats van arribant i van omplint tota la casa de colors i de perfums. I heus aquí la Blancaneus i en Pulgarcito i els 3 porquets i el gos Snoopy i el seu secretari Emili i en Simbad, l'Alibaba i en Gulliver. Oh, benvinguts, passeu, passeu, de les tristors en farem fum, que casa meva és casa vostra, si és que hi ha cases d'algú. Y hola Jaimito, hola, ¿qué tal? Y doña Urraca, hola Carpanta, y Barbasú, y Frankenstein, y l'home llop, i el comte Dràcula. Avall, avall, avall. La mona xica, i Peter Pan, i la senyoreta Marieta de l'ull viu de Montsolat, i els Reis d'Orient i el Papa Noel, el Pato Donald i en Xinxan, la Pepa Ma i en Barcó Superman. Oh, benvinguts, passeu, passeu, de les tristors en farem fum, que casa meva és casa vostra, si és que hi ha cases d'algú. Bona nit, senyor King Kong. Bona nit. Senyor Astèrix i el Taxi Key, Roberto Alcázar i Pedrín, l'home del sac i en Patufet. Senyor Charlot, senyor Obélix i en Pinotxo ben la Muñoz agafada del bracet, i a la dona que ven globus, la família Ulisses, i el capitán Trueno en patir.